la voleu trucar o no? Sí, la voleu trucar. Encara que faci fred. Mireia, estem sota zero, pràcticament. Estem sota zero, eh? Va, bon Nadal, bon Nadal. I com és? Bon Nadal. Un, dos, tres. Bon Nadal. Jesús Major, Betlem, en una establia. Se fot una mica de fred, eh? Una mica de res. Certament, fa una mica. Mira, que vines. Home, 5 o 6, no? Sí, però ja sé, no? Traieu monedes. Sí, però tinc més perquè no... Trucada patrocinada per Telefònica. 2 euros tinc. No tengo. Mireia. Va, telèfon, número de telèfon. Qui treu el mòbil? Qui li has de parlar tu, no? Jo parlo, jo et diré el que vulgui. Tu has de dir primerament, hola, sóc el cara, tio. Mireia. Un moment, pensem. Estan nerviosos o no? Que hi ha diverses versions del caga, tio, quina farem? La de ballar amb... Tu ets experta, Mireia. Quina assassinades caga, tu són les que són més bons. El número de telèfon... 00... Com has dit allò de les pastes arrencades? No, caga, tio. 41... De ballanes i torró. No caguis arrencades, que són massa salades. Caga, torró, que són més 37... I dos números més. I dos números. Qui li toca? Què voleu que digui? Aquí ets el caga tio de Manresa i aquí tens el que t'ha cagat. No ho sé. Home, no. El teu rei. My name is Mireia. I'm the one of my bitches. Parla l'inglès, sí. Deixa un missatge. Hello, this is caga tio from Manresa. I really want to let you give you a message here and it's very easy. You will understand it very clearly. There you go. Caga tio, el banana. Mireia, un beso muy grande. Per l'Albert també. Per tots dos. Bon Nadal. Per Iquito també. Bon Nadal. Un besito a les dos. Ens queden 4,50 €. Queden 4,50 €, tu. A veure, aquesta trucada, aquest vídeo, realment és videoconferència. Videoconferència. Perquè amb aquesta càmera ho posarem al YouTube. No sé com es fa, però és que és molt fàcil. Ho farem, ho farem. Busca per Mireia Pérez i ho trobaràs. Mireia Pérez i ja ho trobaràs. Tio, regal 2007. 2008. Aprofiteu. 2007. Jo quedarà... Mireia, no! Adéu, Mireia! I miss you. I miss you. Ho tallem. Ho tallem, ho tallem. Tallem, tallem. Se va per aquí, va. Molt bé. Olé, olé. Ha sigut boníssim el transport. Tallem. Tallem, tallem. A veure, va, què? La videoconferència. Què ha passat? Què ha passat? Hola.